Nit de festa a Andratx. Una tapita, la gente, musiquita y a cambiar el tema, que ya hemos pasado mucho con el COVID. Lo que m'agrada anar un poco por todos los puestos y probar un poc de tot. Un total de 19 bars i restaurants del nucli van oferir ahir les seves millors tapes. Solomillo de cerdo con queso mahón, una cebolla caramelizada y una mermelada de granada del pueblo, de una finca de la jefa. Y la otra es el típico cito de marisco, pero en tartaleta. Pues una ensaladilla de cangrejo que li salen de pinxo de nosti y se serveixen amb una torradeta de pal. Y después una de pilotes en calamar, en salsa y en calamar. Una jornada que va fer contents als restauradors. Mueve el pueblo, mueve más gente y nada, y a aprovechar que viene el invierno. Estem a tope. Pensàvem que aniria més fluixet i estem a tope de power. I sobretot, els assistents, que van poder gaudir d'un bon menjar a bon preu. Estan ben bones, de veritat. Molt bé. Pava o un pulet porc, mel i estic tartar. I ara estem esperant una racioneta de frit. Jo, amb formatge i deixant caramelitzada. Amb amics, tots sols o amb família. Jo també en poc i estaven molt ricos. Sí? Sí. Jo vals i boníssimos, boníssimos i què més? I tàrtar, boníssimo. Han demanat frit mallorquí i frit de sang. I ha anat molt bé. Hombre, ara se va, ben d'estudiants i ja de se va. És la primera edició d'una festa culinària que ha arribat per quedar.